Aquest any, i degut a la situació del coronavirus, no es podrà celebrar l'aniversari de les 25 nits musicals. La Junta de l'Associació de Veïns del barri Vic Remei havien programat 5 concerts durant 5 divendres en formacions molt interessants per compartir-los amb unes 800 persones que són les que acostumen a passar cada any per les nits musicals. Els concerts haurien començat aquest divendres dia 22 de maig i s'haurien allargat fins al dia 19 de juny, amb les actuacions destacables com les de Café Trio, Camerata Bacassis, David Martell i la banda de la Unió Musical del Bages. Una de les sorpreses hauria estat l'estrena de la cançó Viatge de les nits musicals, dedicada i expressa per la celebració. La cançó és del Jordi Manau, amb l'arranjament de Jordi González i les veus de l'Eva i el Marcel del Café Trio, que són els qui haurien estrenat la cançó. De totes maneres, per a recordar les nits musicals del barri Vic Remei, us deixem amb un recull de fotos de diferents grups que han passat durant aquests 25 anys acompanyades de la cançó de les nits musicals. Esperem, doncs, que gaudiu d'aquest reportatge fotogràfic que ha fet possible Lluís García, fotògraf habitual de les nits musicals. La locució d'aquesta presentació us l'ha feta amb molt de gust en Ramon Rossell, músic i presentador de programes musicals a Ràdio Porreig. Jardinet del barri Vic Remei, amb sentiments i emocions. L'escenari ja és a punt, els músics predisposats i un públic excel·lent. Any rere any en retrobem i sempre sereu benvinguts. Encenem les espelmes i celebrem-ho tot junts. Musicals estan de festa d'aniversari. Estan de festa d'aniversari. Encenem les espelmes i celebrem-ho tot junts.